Bon dia des del cau de les Ramores. Per fi, col·legues, per fi. Ha estat un parell de setmanes sense fer vídeos, però és que mireu què és el que estava fent. Estava descamotxant tota la bardissa de xiprereig. La mare que va, la faena que m'ha pegat. Mireu, quina estesa de remulla i de llenya, clar, serà. Però s'ha quedat espectacular. Mireu ahir la vinyeta com ja li pega de ple el sol, que entre les gelades i tot el tema estàvem pobretes tremolant. Ara, si ha pogut anar més ràpid, mireu que finet i tot, ha sigut per la super motosserra aquesta de sí. 80 euros que ben gastat, la mare que va. Una força que el Déu, no pesa gens, pràcticament te la pots parar una mà, i a l'ataque. I ara sí, ja li faré ja el manteniment de tots els anys amb el tall de bardissa, els costaets, i per dalt ja no costarà tant, perquè és que, mireu quins troncs. Tio, però és que són... Mireu, és que això el tall de bardisses eixe no ho fa, ell fa fulletes. Mireu, que estesa. Ja totes les oliveres ja, com es pega de ple el sol, la claror, així ja espavilen, que puguin igualar-se. Mireu. Mira el faenón que em queda ara. S'ha acabat el cigarro. És que acaba d'acabar ara mateixa. I va encès el cigarro de la satisfacció, del descans. I per a donar-li gràcies a Déu. Que va poder fer i no va tallar ni un dit, ni el braç, ni res. És que, mireu, tio, això. Ixe d'ahir, pa què? Ixe més gros. Veu això, tu. Això no pot tallar-ho a tallar bardissa. En fi, ja veieu que portem 1 minut o 3 minutets. I així com si estigués caminant a la jungla igual. Mireu això, quin és este blanquet ixe, mira. Això que gros que és, en fi. Tot. Vaig començar en una elèctrica que això durava... No és res, 20 minuts una bateria, això ho fer la mà. Al final, mireu, estès, allà vaig començar ja a remuntegar-ho i al costat de les soques, perquè, clar, hi faig una foguera en això, per què? Ho remuntaré així les soques, ho arribaré així perquè pugui passar la mula i ja llauraré tot el bancal i ja està, perquè, home, encara tenim un mes, recordeu ahir el fem que vaig tirar escampar l'altre dia, ja queda un mes, que no... Això, no s'empastra l'arròs. Però has d'anar espavilant-te, i jo, clar, a partir de la setmana que ve ja començo a tindre ja la cosa faenes de les meues i em tocarà deixar un poc de costat. Igual així encara, tenint ara la motosserra, igual refine així a l'altura del filat, més o menys este trosset d'ací, ho faré. Però mireu com queda, que estiga contra llum, però veus, ja les oliveres ja hi ha més vida darrere de la bardissa aquesta, mireu, ja comencen a espavilar-se a veure si la potra, els ous, desapareix ja, en fi, això que hi ha. Bo, deixem estar així, que ara em toca a mi arrebossar tota aquesta remulla i la llenya, en definitiva, però primer m'aniré baix al veí, i que sabeu que en seguida em porta teu. O sigui, primer s'ha de quedar ben veïnat i després ja la merda de casa. Bo, anem llevant. Un altre moment més. Adéu.